Esquerra Republicana està aquí per assegurar que el país arriba a la independència i per treure l'economia de la crisi. Per fer això necessitarem un govern i és evident que aquí els únics que poden governar o que són imprescindibles en el govern són els que han guanyat les eleccions i que les han guanyat amb més del doble d'escons que el segon partit, que és Esquerra Republicana, i qui ha fet aquesta victòria és Convergència i Unió. Només hi ha un candidat possible a la presidència de la Generalitat de Catalunya, que és el senyor Artur Mas, només aquest. No hi ha cap altra combinació, ja poden buscar combinacions. El que vulguin. Clar, i a més, Esquerra Republicana no es prestarà a buscar una altra combinació, perquè és que no té cap sentit. Nosaltres estem disposats a assumir tants marrons com faci falta al servei del país, tants com faci falta. Per tant, ningú ens espantarà dient que això serà difícil, perquè sabem que és difícil. Nosaltres, que som independentistes des de fa més temps que ningú, som perfectament conscients que el procés presentarà dificultats, però garantint des del Parlament de Catalunya l'estabilitat del govern, podrem concentrar totes les nostres forces en els dos àmbits que són més decisius, la independència i treure l'economia de la crisi. A més, una altra cosa, insistim que és molt important ensenyar al món que hi ha un acord entre el govern i el principal partit de l'oposició. És molt important ensenyar aquest acord perquè dona sensació de gran cohesió social i no entenem per què hauríem de regalar tota l'oposició amb un frontisme contrari al dret a decidir. Tan important com sumar 6 a la causa de la independència de Catalunya, sumar gent que votarà que sí, és evitar que els nos es mobilitzin, diguem-ne, no? I per tant, el nostre discurs jo crec que ha de ser un discurs molt clar i al mateix temps molt suau, molt respectuós, molt educat.